Bon dia a tothom. Cada vegada que vinc a aquesta sala em passa el mateix. Tinc primer la Teresa, que em posa deures. En primer lloc, gràcies a tothom per haver vingut. La planificació del corpus i l'elaboració del corpus són elements centrals de la política lingüística, no des de fa 20 o 30 o 40 anys, sinó des de fa milers d'anys, quan Panini codificava el sànscrit, ja se'n va haver de preocupar de la codificació. La codificació i l'elaboració, i al capdavall la terminologia és això, és una eina de codificació i elaboració de la llengua. Alguns altres autors parlen de la intel·lectualització. La terminologia aquí és igual. El fet és eixamplar els recursos del codi per tal de poder entrar, de poder-los utilitzar per referir-nos a realitats que abans no podíem denominar. És una eina central en tot el procés de normalització de la llengua, tot el procés de promoció, de foment i essencialment d'ocupació d'àmbits d'ús nou. En realitat, quan parlem de què és una llengua, fixeu-vos que més que una llengua, el fet lingüístic, un fet lingüístic és una realitat social, i aquesta realitat social que s'insereix en la ment de les persones té diverses dimensions. Té una primera dimensió que és el codi en si. Una llengua d'entrada és un codi, però com molt bé assenyalava la Teresa fa un moment, si aquest codi no va més enllà dels diccionaris, si aquest codi no va més enllà de les obres escrites o a la xarxa, la inversió que es fa en codi no és rendible per a la societat. De fet, mireu que una llengua que només existeix sobre el paper és la que en diem habitualment que és una llengua morta. I de llengües mortes n'hi ha moltes. Per tant, tenim d'una banda, en aquest fet lingüístic tenim el que és el codi. Aquest codi s'ha de projectar, perquè arribi a l'ús, s'ha de projectar per mitjà de diverses variables lingüístiques. Una d'aquestes és el coneixement. Si no som capaços de vehicular la visibilitat de la terminologia, o en tot cas de tota la llengua, cap als parlants, si no la saben, no la poden utilitzar. Però a banda d'aquesta visibilització que porta el coneixement, el possible coneixement, ens cal modificar unes altres variables. Hi ha una altra variable fonamental, que és una variable sociocognitiva, que té a veure amb les actituds, les predisposicions, les disposicions a utilitzar o no utilitzar, ja sigui un terme concret, una denominació concreta, ja sigui una llengua en general. De fet, les disposicions mentals són tan importants que ens determinen fins i tot què considerem i què no considerem una mateixa llengua. Fixeu-vos, no tenim mai un lingüòmetre que ens permeti dir dues varietats són exactament llengua o no són una llengua o més d'una llengua, només a partir del codi. Les predisposicions dels parlants a identificar-se com a llengües diferents o com a única llengua tenen un pes important en aquesta determinació. I entre altres coses tenen un pes molt important perquè fixeu-vos com aquesta predisposició sovint porta a dir vull codificar, quan dos col·lectius humans volen separar les seves varietats, què fan? Codifiquen de forma diferent. I per tant, això és el que ha passat amb el serbi i el croat, per dir alguna cosa. Codifiquen de forma diferent, de tal manera que efectivament la distància no sobre el paper, sinó en els coneixements va creixent i per tant tenim un cicle. Fixeu-vos per tant que tenim, en primer lloc, hem d'estar constantment actualitzant el codi, hem d'aconseguir que aquestes innovacions arribin al coneixement de les persones. En tercer lloc, hem d'entrar en aquesta dimensió sociocognitiva i he parlat de les actituds i les predisposicions. Dins del paquet d'aquest sociocognitiu n'hi ha un altre de molt important, que és la determinació de canviar les rutines. Perquè al final una llengua són rutines de comportament. Fixeu-vos com en el nostre món, que estem acostumats a pensar en llengües com a quelcom que té un reflex escrit, tendim a cosificar la llengua i a veure-la com una cosa que gairebé la podem tocar. De fet, tenim diccionaris que ens ocupen prestatges a casa i pots dir, mira, aquí tinc, paf, el català. Però les llengües són comportaments. Essencialment són relacions de persones amb persones. Hi ha qui fa la metàfora de dir que una llengua és com una cursa o una marató. I és tot de gent que actua d'una forma determinada durant un període de temps
Fixeu-vos que si en una marató de cop i volta algú digués seiem i tots seguéssim a terra, s'acaba la marató. Una llengua és això, també, és persones interactuant amb persones. Molt bé, com arribem a modificar aquests comportaments? I aquesta és una mica la pregunta. Deixeu-me que jo plantegi la hipòtesi a l'inrevés de com ho feia la Teresa. Jo diria que la terminologia ens serveix essencialment, és com el canari que fiquem a dins de la mina. Sabeu que per saber si hi ha gas en una mina, els minaires històricament feien entrar-hi, o sigui, baixaven un canari, si el canari sortia viu és que podien respirar, si no sortia viu és que malauradament no podien respirar i per tant no s'hi baixava. Jo diria que en bona mesura la terminologia normalitzada fa de canari. Aquelles àrees en què tenim més dificultats per introduir la terminologia són àrees en què tenim un problema d'ocupació de l'ús. De tal manera que, fixeu-vos, hi ha àrees en què et diuen és que tota la docència la fem en anglès, totes les publicacions les fem en anglès, tota la nostra vida la fem en anglès i per tant la terminologia podem aprendre-la però no l'estem incorporant. Aquí tenim un problema d'ocupació a dins de l'àmbit aquest. I per això entenc que la difusió de la terminologia no és una cosa autònoma de la difusió de la llengua en els diferents àmbits d'ús. S'ha de fer simultàniament perquè, a més, té un doble benefici. Fixeu-vos, tu introdueixes la llengua o enforteixes la llengua en un àmbit determinat i en fer-ho ho fas amb el codi adequat per poder ocupar aquell àmbit. La societat catalana ha entès des de fa molt de temps, no és una cosa nova, que la manera de sobreviure com a societat és disposar d'una llengua completa, una llengua que ocupi tots els àmbits d'ús, potser no exclusivament, però sí que ha de tenir presència a tots els àmbits d'ús, i el català tenim la sort d'haver-lo codificat o reestandarditzat, jo prefereixo dir-ho d'aquesta manera, reestandarditzat a començaments del segle XX, amb la qual cosa ens va donar una eina que ens va permetre passar un segle molt dur des del punt de vista de la llengua i, per tant, quan es va reprendre la segona restauració de l'autogovern, quan es va reprendre la capacitat de regular la nostra llengua, les autoritats i l'IEC i la societat en general vam entendre clarament que ens calia tenir una eina de creació de terminologia. I per això des de l'any 1985 tenim el Termcat funcionant. Ara hem entrat en una nova etapa de la política lingüística, una etapa en què després d'unes dècades de dir o d'actuar com si les coses estiguessin funcionant d'acord amb el pla previst i hi hagués un camí raonablement imparable cap a la normalitat. Ara hem reconegut que hi ha coses que funcionen. El Termcat és una de les coses que podem dir que funciona. La codificació de la llengua és una de les coses que, grosso modo, ha funcionat molt bé i n'hem de ser conscients. Però sabem que tenim tota una sèrie de reptes importants. Reptes, com deia abans, en l'àmbit del coneixement, no tota la societat ha arribat al coneixement de la llengua catalana i, per tant, en aquesta nova etapa què ens plantegem? Ens plantegem essencialment tres reptes. El primer repte, i això és en el cor del Pacte Nacional per la Llengua que estem mirant de concloure ja, volem que el coneixement de la llengua arribi a tota la societat i que, per tant, que aquest repertori, que pot ser multilingüe, inclogui necessàriament el català. Voldríem que en el conjunt de terres de llengua catalana. Volem, en segon lloc, que l'ús de la llengua entri a tots els àmbits. I per entrar a tots els àmbits cal trencar una sèrie de rutines, cal trencar una sèrie de prejudicis i volem alhora que la llengua sigui un punt de trobada per tota la societat, vinguem d'on vinguem. Recordem, perquè una llengua prosperi ha de créixer en valor simbòlic i ha de créixer en valor instrumental. Per tant, hem i estem adoptant mesures per incrementar l'ús del català en tota una sèrie d'àmbits i en aquest entorn, per exemple, les universitats i el món de la recerca és un dels àmbits on s'ha treballat amb força. I, per una altra banda, hem de ser capaços de retornar al català o d'incrementar el valor simbòlic identificatiu del català com un element
de cohesió social, un element de progrés social i un element d'identificació amb un projecte de país. Per fer tot això necessitarem que aquest corpus que anem creant i anem dissenyant es vagi introduint en els usos de la població. Jo aquí seria realista. Sabem segur que no totes les creacions que es faran in vitro acabaran funcionant in vivo. I el nostre repte és entendre que la creació in vivo ha de continuar funcionant, però que en bona mesura es tracta de no crear només terminòlegs de bata, sinó també de bota. És a dir, ser capaços de passar d'aquesta creació in vivo a aquesta creació, a aquesta implantació. Acabo ràpid. De vegades ens preguntem, i això és d'aquelles qüestions, d'aquelles converses que es tenen més sota voce, ostres, és que sí, només generem diccionaris i només generem la terminologia, però després com ho fem per passar més enllà? Deixeu-me que us plantegi que això només ho farem amb una aliança forta amb les altres eines de dinamització del coneixement i de l'ús. I això vol dir lligar molt més fortament les tasques que es fan dins dels laboratoris de creació amb la xarxa de dinamització existent o que es puguin crear. I deixeu-me dir una altra cosa. Per què és important que continuem mantenint al dia la nostra llengua? Us donaré 4 motius. El primer motiu és, per la llengua en si, tenim un objecte o una realitat que volem que sigui indefinidament apta per tots els usos, però aquest segurament és el menys important dels motius. Tenim un segon motiu i és que entenem que la llengua catalana és una eina essencial de cohesió social d'aquest país. Fem l'exercici. Sense la llengua catalana continuem sent alguna cosa diferent amb entitat? No. Mireu, això és el que ens estan dient, per exemple, des de la Vall d'Aran. Ens diuen, i des de posicions que jo crec que ningú no definiria com a nacionalistes, posem-hi el terme que vulgueu, ens diuen el nostre autogovern depèn de l'existència de la llengua. Sense la llengua ens dissolem. Jo crec que aquesta afirmació es pot aplicar mutatis mutandi a qualsevol societat. Però més enllà d'aquest terme de cohesió social genèric, deixeu-me que aporti 2 arguments més. Hi ha un argument, que potser ja me l'heu sentit alguna altra vegada, de salut cultural. La contínua elaboració de la llengua és el que permet que puguem utilitzar la nostra llengua a l'hora de parlar de qualsevol tema. I qualsevol tema implica no només parlar de poesia medieval o parlar de les glòries catalanes al segle que vulgueu, sinó parlar de la Covid i parlar dels reptes davant del racisme i parlar de la sequera. I sense eines per parlar-ne no en podem parlar entre nosaltres. Hem de passar a utilitzar altres instruments. Per tant, necessitem disposar d'aquestes eines per ser capaços de parlar, d'enraonar, i això és el fonament de l'últim motiu que us plantejaria, que és per salut democràtica. Les societats en què, i d'aquestes n'hi ha moltes al món, les societats en què hi ha una llengua del coneixement que és diferent de les llengües parlades per la població són de forma molt majoritària, però molt majoritària, i us convido a donar un cop d'ull al mapamundi i pensar, hi ha continents sencers, hi ha un continent sencer on de llengües autòctones que han arribat a ser llengües acadèmiques pràcticament no n'hi ha, i és Àfrica. I fixeu-vos com els règims d'aquests països no són, i la societat d'aquests països no són objectius cap als quals voldríem evolucionar nosaltres. És evident que la llengua no és l'únic element que hi té pes. La llengua és, o l'allunyament de les llengües locals respecte del coneixement és una conseqüència del colonialisme, i aquest colonialisme és conseqüència o és eina de despossessió. Però fixeu-vos com el reapropiament de la vida pròpia, de la vida de la pròpia comunitat, implica poder parlar entre nosaltres de les coses que són pertinents per nosaltres. I aquest nosaltres, i aquestes coses que ens afecten a nosaltres, ho hem de poder parlar en el nostre codi. Acabo amb una última idea. Mireu, estem en un món que avancem cap a
dos escenaris diferents. D'una banda tenim un escenari de reducció de la diversitat lingüística global, d'una altra banda tenim un escenari de creixement de la diversitat lingüística local. És fàcil d'entendre, moren moltes llengües, però les poblacions ens movem més i, per tant, notem més aquesta diversitat al nostre entorn. Ens hem passat molts anys parlant de la diversitat com a riquesa i certament la diversitat és com a riquesa, però la diversitat també s'ha de gestionar adequadament, perquè si no gestionem adequadament la diversitat lingüística, el resultat de la diversitat lingüística és la desaparició progressiva de bona part de les llengües que no estan en condicions objectives de competir amb altres llengües que per qüestions històriques s'han posat en posició de supremacia. Dit d'una altra manera, tenim molta feina a gestionar, tenim molta feina per resoldre les situacions de desigualtats en què ens trobem i la terminologia hi té un paper. Espero que tots plegats siguem capaços de reforçar el paper de la terminologia i en aquest cas de la implantació de la terminologia en el que en el fons és un projecte de país. Moltes gràcies.